Tots volem viure en un medi ambient net i saludable. Per això fem tot el possible per mantenir les nostres llars, les nostres ciutats i el nostre planeta net. Una de les formes d'aconseguir-ho és l'economia circular. El seu objectiu és evitar la generació de residus. Si això no és possible, els residus haurien de ser reutilitzats o reciclats. Però què fem amb el que queda després de reciclar? Què fem amb les escombraries residuals? Aquestes són les veritables escombraries, perquè estan contaminades o la qualitat del material és massa pobra, després d'haver-lo reciclat diverses vegades. Simplement no és prou bona per ser reciclada. Malgrat que el reciclatge ha augmentat permanentment, una família mitjana europea encara produeix al voltant de 10 quilos d'escombraries residuals per setmana. En el conjunt de la Unió Europea, això significa la generació de 2,5 milions de tones d'escombraries no reciclables per setmana. Suficient per omplir l'estadi de futbol de Wembley 2 vegades a la setmana. Però en comptes de frustrar els afeccionats al futbol, podem utilitzar aquests residus com una font valuosa de recursos per produir energia neta a nivell local i a preu assequible. Les nostres plantes de valorització energètica utilitzen els teus 10 quilos d'escombraries residuals per produir l'energia suficient com per escalfar l'aigua necessària de la nostra dutxa matutina diària de 5 minuts durant una setmana, o per carregar el nostre ordinador portàtil 3 hores diàries durant 2 mesos. No és això una solució beneficiosa? Produir energia baixa en carboni a partir dels residus també permet mantenir més net l'aire de les nostres ciutats. Ciutats com Rotterdam, on una planta de valorització de residus produeix vapor d'aigua que distribueix mitjançant canonades a les indústries properes, contribueix a reduir les seves emissions de CO2 en 200.000 tones anuals. Faria falta un bosc de la grandària de la ciutat de París per aconseguir aquest mateix benefici. Produir energia a partir de fonts locals, com els residus, és una magnífica manera de reduir la nostra dependència dels combustibles fòssils. A dia d'avui, l'energia continguda en els residus que són tractats en les plantes de valorització energètica d'Europa equival gairebé al 20% de les importacions de gas natural de Rússia. Les plantes de valorització de residus podrien subministrar energia a 70 milions de persones en forma de calor i electricitat, oferint una alternativa sostenible a 25 centrals tèrmiques alimentades amb carbó. Transformant energia als nostres residus no reciclables en lloc de dipositar-los en abocadors suposaria també un estalvi de 92 milions de tones d'emissions de CO2. Gairebé un 8% de les emissions que la Unió Europea ha de reduir encara per aconseguir els seus objectius d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per 2030. No podem permetre'ns seguir tirant els nostres recursos a les escombraries per més temps. Aquesta és la raó per la qual la valorització energètica dels residus és una part essencial i complementària de l'economia circular sostenible. Si vols saber més, si us plau, contacta amb Seweb.